Hola, sóc Maria Carme Roca, autora de Sense Filtres, molt feliç d'incorporar un nou títol a Jo Llibre. Us presento l'Anton, un noi berlinès que des que ha fet els 13 anys tot li surt del revés. Però tot, ell que vivia tan tranquil. Està convençut que la culpa la té la Greta, la seva veïna, una senyora molt estrafolària que li va llançar una mena de maledicció. «Prepara't pels 13», li va dir. No és gaire normal que et diguin això el dia del teu aniversari. I aquí tenim servida la intriga, una intriga acompanyada de molt d'humor. És una història fàcil de llegir, molt actual, i ens la presenta el mateix Anton, que fa de narrador. I ho fa a la seva manera, amb hashtags, amb gràfics, amb dibuixos, i autodefinint-se depèn de la situació. Que si Anton el lent, que si Anton el cagadubtes, que si Anton l'espifiador... I és perquè ell és un noi molt sincer, molt natural, sense filtres. Desitjo que us agradi.